Hola, tianencs i tianenques, sóc la Tània i sóc dietista nutricionista. Us vull donar unes idees per fer plats molt saludables amb verdures de temporada. Avui faré una recepta d'un estofat de carxofes. Farem servir all, carxofes, farem servir pinyons, porro o ceba i tomàquet. Jo he fet servir tomàquet triturat de pot, però si no teniu i voleu fer servir tomàquet natural i ho ratlleu, també queda espectacular. ¿Vale? Llavors, el primer que hem de fer és trossejar l'all i saltejar l'all amb els pinyons amb una miqueta d'oli i sal a una olla. Mentre estigui això sofregint una mica, tallarem el porro en trossets petits. Primer el netejarem molt bé i l'afegirem també a la olla. Estarà uns 7 minuts. Mentrestant, agafarem la carxofa, la tallarem bé i traurem les parts dures i la posarem amb aigua i llimona a reservar, vale? Mentre l'altre s'estigui fent. La llimona és un truc perquè no es quedi negra, vale? Perquè no s'oxidi. I també perquè si teniu les mans negres de la mateixa carxofa us podeu netejar amb la llimona, se'n va molt fàcil amb la llimona. Quan això estigui fet, afegirem les carxofes i el tomàquet, podeu ficar 8 cullerades soperes, a la olla, ¿vale? Estarà una miqueta xuf-xuf, un parell de minuts o 3, i afegirem un got d'aigua, també. Ho taparem i ho deixarem uns 20 minuts o així. I ja està. I ja està, ja és per menjar. Espero que us agradi. Gràcies!